Hola de nou, benvinguts i benvingudes. Aquesta és la unitat 2 i és el tema avantatges, inconvenients i reptes en la intervenció social telemàtica i la digitalització dels serveis socials. Aquest pretén ser un vídeo divulgatiu i sobretot pedagògic on puguem analitzar i revisar els avantatges i també els inconvenients de la digitalització i la intervenció telemàtica dels serveis socials. És evident que cap canvi només porta coses bones o dolentes, sinó que sempre tots els canvis aporten avantatges i desavantatges. Llavors ens aturarem molt bé a poder identificar els avantatges i els inconvenients d'aquesta digitalització i, per altra banda, veurem a través d'aquest canvi que hem d'anar, que és cap a la digitalització dels serveis socials, quins reptes ens planteja. Què hauríem de començar a plantejar per tal de començar a iniciar aquest camí cap a la digitalització dels serveis socials i la intervenció social telemàtica. Per poder fer aquest camí ho farem a través d'una presentació que també tindreu penjada en el Moodle i que també podreu revisar i llegir quan us cali i us sigui necessari i tindreu al vostre abast per futures o per l'aprenentatge que us requeriu. Doncs molt bé, comencem. Us compartim la presentació, que és aquesta que comentàvem, avantatges, inconvenients i reptes de la intervenció social telemàtica. I per començar, perquè sempre ens agrada poder començar una mica plantejant la situació actual, no tant la futura, primer pensem que és interessant poder plantejar els inconvenients. Quines dificultats o quines, sobretot això, inconvenients existeixen actualment, que no vol dir en el futur, però sí en l'actualitat, en relació a la digitalització dels serveis socials i la intervenció telemàtica. Quins inconvenients tindríem? Quines dificultats ens podem trobar per poder intervenir des d'aquesta intervenció telemàtica? La primera, importantíssima, són les dificultats i la manca d'alfabetització digital dels professionals nostres. No tots els professionals som de l'era digital, tenim molts de nosaltres una edat mitjana ja avançada, de mitja a alta, i això vol dir que no hem nascut a l'era digital i que molts de nosaltres encara no estem alfabetitzats digitalment. Hi ha persones que tenen més facilitat i que tenen més motivació en aquest àmbit i persones que en tenen menys, però que sabem que hi ha un percentatge important de professionals que no tenen aquesta alfabetització digital, per tant, que no dominen, no poden gestionar, no tenen el coneixement de les eines i de les TIC, de les tecnologies de la informació i la comunicació. Per tant, aquest és un gran inconvenient que se'ns planteja en l'actualitat. Diguem-ne que un exemple d'això seríem aquells professionals que encara van amb l'expedient a la mà, quan tots els expedients són electrònics ja, i tenim professionals que necessiten el paper, no? Bueno. Sí, o que imprimeixen, no? Vaig a fer l'entrevista, m'imprimeixo l'expedient, perquè llavors la dificultat de recollir la informació, d'escanejar, o que ens fessin arribar algun procediment via telemàtica, doncs tots aquests procediments d'entrada és un exemple, també podríem parlar d'altres, però aquest seria un gran exemple. Molt bé. Una altra dificultat seria la manca de recursos per la digitalització dels equips. Aquesta és una enorme, i ho faig en majúscules, dificultat. Ens hem trobat en una situació de pandèmia on els equips no estaven preparats per la digitalització i encara no ho estan, i el que té a veure amb la preparació és que no existeixen els recursos adients per tal digitalització. Què vol dir això? Doncs que els interventors socials hem estat intervenint des de les nostres cases, segurament molts de vosaltres, amb els vostres telèfons mòbils, amb els vostres ordinadors i amb la vostra tecnologia, i que no s'ha dotat els equips i els professionals de la tecnologia que requereix la intervenció social telemàtica. Per poder digitalitzar els serveis socials hem de comptar amb recursos, vol dir recursos tecnològics, recursos digitals i professionals que ens ajudin també a tecnificar la nostra intervenció. No tot ho podrem fer nosaltres, no som experts en la digitalització, per tant haurem de comptar amb recursos
en el sentit material, però també humà per ajudar-nos en aquest procés. No sé si vols afegir alguna cosa, Montse, en aquest punt. No. Jo penso que ja ho has dit molt clar. És a dir, l'organització ha de dotar, no? Però ha estat d'un dia per l'altre que hem passat de treballar cadascú en la seva organització, en els despatxos, en els nostres espais coneguts, i hem passat a treballar a casa com hem pogut i, per tant, hi haurà organitzacions que sí que han dotat, n'hi ha altres que no, i aquí ha entrat la creativitat dels professionals, no? Que penso que hem estat molt propers al ciutadà, penso que sí, que hi hem estat i, per tant, alguna cosa bé hem fet. I tant. L'altre inconvenient és la bretxa digital. Igual que professionals, hi ha professionals que no tenen alfabetització digital, que no estan familiaritzats amb les TIC, doncs també ens passa el mateix amb els nostres usuaris. Hi ha una gran part dels nostres usuaris, no sé si gran, mitjana o petita, però no tenim una estadística, però sabem que hi ha una part dels nostres usuaris, la nostra població diana, que no tenen ni les possibilitats, ni els coneixements, ni els recursos per poder accedir a la tecnologia. I que no només un tema de material, si teniu, posseir un element tecnològic com pot ser un telèfon mòbil, sinó tampoc dels coneixements que puguin portar a terme. Per tant, aquesta és l'era digital, però els usuaris que estan amb nosaltres encara no tenen aquest coneixement i hem de tenir-ho molt en compte, perquè hem de poder també pensar en aquesta bretxa digital i com intervenim en aquesta bretxa, de quina manera treballem telemàticament i no deixem de banda les persones que no poden accedir a aquest nivell telemàtic. L'altre gran inconvenient seria la connexió 24 hores. O sigui, aquest és un dels problemes greus de la intervenció telemàtica, que ho podem fer des de qualsevol lloc, des de casa nostra, des de la feina, des d'un mòbil, quan estic fent un cafè amb la meva amiga o amb la meva parella o amb la meva filla, és igual. Això vol dir que podríem treballar constantment i això és una gran inconvenient perquè nosaltres necessitem descansar, aturar-nos, tenim un horari, vol dir que necessitem ser organitzats, tenir la nostra planificació diària i que també té un límit també la resposta que nosaltres podem donar a l'usuari. No podem estar constantment interlocutant amb l'usuari perquè no seria el més convenient. Per tant, la connexió 24 hores portada al límit és un gran inconvenient. L'altre inconvenient és la pèrdua, la modificació de la part de la comunicació. O sigui, que puguem comunicar-nos per via telemàtica vol dir que aquella proximitat que tenim presencial la perdem, no la tenim en el nostre dia a dia. Si jo en lloc de trucar envio un WhatsApp o si en lloc de passar a demanar hora i de pas parlo amb l'administratiu i em pregunta com estic i jo li dic que vaig fent i veu que és una cosa urgent i potser em fa un forat amb el treballador social, això ho perdem segurament. Puc enviar un correu electrònic demanant hora, em responen, ja no sé que m'expliquin alguna cosa, o demanar hora quasi automàticament. També podria demanar hora automàticament sense necessitat ni d'enviar un correu electrònic. Això vol dir que aquesta proximitat del presencial la perdem. També podem perdre proximitat quan estem fent entrevistes telemàtiques o reunions telemàtiques, encara que siguin grupals. O sigui, hi ha una part de la comunicació que la perdem i hi ha una part de la relació que la perdem. I això és un element de molta importància en els serveis socials de tenir en compte i que hem de poder contrarrestar amb la telemàtica, però per altres vies. Molt bé, per tant, això també es modifica la relació d'ajuda. Ho veurem més endavant amb següents unitats, que parlem de relació d'ajuda i de quina manera intervenir des d'aquesta intervenció social telemàtica, però el que estem dient és que és cert que, com dèiem, aquesta presencialitat no existeix, el vincle que es crea pot ser diferent i, per tant, també pot ser que es modifiqui aquesta relació d'ajuda i que, per tant, haguem d'adaptar les nostres metodologies a la tecnologia. Vol dir, segurament, que haurem de variar d'una forma bastant important la nostra comunicació telemàtica per tal de crear la mateixa relació o similar de connexió i de vincle amb l'usuari per poder fer un bon treball de suport i d'acompanyament. L'altre gran inconvenient absolut és la confidencialitat.
És evident i això no podem negar que que evidentment es perd la confidencialitat, el secret, perquè té a veure amb que tot el material que té a veure amb tecnològic pot ser gravat, pot ser copiat, pot ser difós, pot ser compartit i pot ser inclús portat davant d'un jutge o pot ser inclús difós en qualsevol mitjà telemàtic. Per tant, tenim aquí un gran repte que té a veure amb poder dotar d'eines telemàtiques que siguin absolutament encriptades i que donin resposta a l'absoluta necessitat de confidencialitat per part dels usuaris per complir les nostres, en la llei de protecció de dades i de caràcter personal més importants. En aquest sentit hi ha un gran inconvenient. Sí? I aquest vídeo que hi ha a la unitat us el recomanem, que està molt bé, que parla de la confidencialitat i parla també del que durant aquests mesos també que ha passat amb aquest tema. El fet d'atendre el ciutadà com ha pogut, o a les entitats o a grups, ha fet que la confidencialitat ens l'hagin passat pel forro. És a dir, porti'm aquesta documentació, escanegi-me-la, llavors molta gent ha tingut que anar a no se sap a on, amb un locutori d'aquests, que els hi fan fotocòpies, que els hi escanegen, que els hi envien a aquella adreça electrònica, què fa aquella persona amb aquella documentació que ha quedat a la màquina, Llavors, mireu-vos el vídeo, està molt bé, a reflexionar. A més, com que en parlarem després també a l'espai de fòrum sobre aquest tema o al qüestionari, és important que el pugueu revisar perquè a més és de vital importància des de la intervenció telemàtica. Molt bé, l'altre gran inconvenient és utilitzar les xarxes socials o les xarxes d'informació per compensar la falta d'informació dels nostres usuaris. Això està començant a passar, això ho hem sapigut, que és, no tinc molta informació de l'usuari o m'ha dit això, m'ha dit allò altre de l'usuari, ho googlejo, poso a Google tal persona a veure què em surt, o poso al Facebook tal persona i miro què té en el seu Facebook o miro què té en el seu Instagram. I faig un judici sobre això. Llavors, això què determina? Que la meva visió absolutament serà des del judici sobre una informació que aquella persona ha donat en una xarxa social, que això no vol dir que sigui la realitat, perquè a les xarxes socials jo puc posar la informació que la meva millor informació sobre mi mateixa, no posaré la meva pitjor informació. Per tant, això, el judici és molt esbiaixat i absolutament subjectivíssim. Per tant, això està passant o ha passat i és un gran inconvenient. O sigui, en lloc d'utilitzar les xarxes i les TIC en benefici de l'usuari, el podem també utilitzar en contra de l'usuari, fent un judici subjectiu i amb una informació que no és ni veraç ni objectiva. L'altre inconvenient té a veure amb l'excessiva implicació. O sigui, aquestes 24 hores de les que dèiem que ens requereix o que ens pot requerir la intervenció telemàtica, doncs això, que m'implico perquè vull una resposta o perquè em demanen inclús la resposta imminent. És veritat que l'era de la tecnologia també és l'era de la immediatesa i sembla que tot ha de ser per ja, per ja, perquè t'he enviat un missatge, t'he enviat això i per tant tu m'has de contestar en el moment que jo t'ho he enviat. I aquesta immediatesa a vegades fa aquesta excessiva implicació. L'altre inconvenient té a veure amb els límits i l'autolideratge, que té a veure amb això, amb com posem límits a tot això, a la nostra intervenció, amb un horari, amb el límit fins a on jo vull o no vull participar des de lo tecnològic, etc. I amb aquest inconvenient que té a veure amb l'empoderament o no en relació a això. I l'altre gran inconvenient que té a veure amb la bretxa digital és l'accessibilitat. Hi haurà persones que tindran moltes dificultats per accedir depèn de quins programes o serveis o processos de base digital o de base tecnològica perquè no poden accedir-hi perquè tenim aquesta bretxa digital i per tant hi ha una dificultat en aquest accés.
Sí? N'hi haurien d'altres també d'inconvenients, però els que plantegem són els que entenem que són de més rellevància i que ens ha de fer també poder plantejar necessitats i dificultats en aquest sentit. Molt bé, avantatges, que dèiem, totes les situacions de canvi tenen els seus avantatges i els seus inconvenients. Hem parlat dels inconvenients, ara parlem de les avantatges. Avantatge absoluta, que té a veure en primera instància, és que la digitalització dels equips dels serveis socials és necessària per a la transformació digital i la transformació dels serveis socials. No ens podem imaginar actualment sense recepta electrònica. Per exemple, una cosa tan òbvia com això és una transformació digital que està fent Salut en relació als recursos tecnològics. Jo crec que és el moment i l'oportunitat dels serveis socials de poder donar un pas endavant en la digitalització dels serveis socials i pujar-nos al carro de la transformació digital que ens toca com a servei públic i també com a resposta a la societat que actualment una part de la població no és digital, però jo m'imagino els nois de 14, 15 anys d'actual, de venir a demanar o venir a fer una cita o venir... O sigui, hem de fer un canvi perquè la societat ho està fent aquest canvi i nosaltres hem de poder-lo fer també. Molt bé, més avantatges. Informació de necessitats i canvis socials. Vol dir que podem utilitzar el Big Data, podem utilitzar mecanismes de la informació, de recull de la informació social en benefici dels serveis socials per detectar necessitats socials i per fer programes més oberts, més comunitaris, que recullin informació d'una forma molt més actualitzada i molt més ràpida. Aquest és un gran benefici. Un altre avantatge és l'agilització de processos i procediments. És evident. Els procediments tecnològics ben pensats ens ajudaran a ser molt més àgils i a perdre molt menys temps en aquests processos que a vegades són molt administratius, molts d'ells, i per tant podrien ser molt més eficaços. Per tant, aquest és un gran avantatge des de la digitalització. Altre avantatge, facilitació de l'accés al sistema. És veritat que com a inconvenient tenim que hi haurà un col·lectiu d'usuaris que no podran accedir i per tant haurem de mantenir els procediments habituals que fins ara hem estat utilitzant, però també és cert que hi haurà moltes persones que fins ara no accedien als serveis socials que podran accedir perquè estem tecnificant l'atenció. Per tant, aquelles persones que sentin millor amb el mitjà o que no requereixin d'una intervenció presencial o que tenen més accés als sistemes d'informació, segurament aquella part d'aquesta població potser accedeix a serveis socials que fins ara no havia accedit. Després, un altre avantatge és la millora tècnica dels professionals. Jo crec que aquest és un gran moment, i això també ho vull dir en majúscules, que els professionals de la intervenció social fem un pas endavant, que la digitalització ens obligui a fer un pas endavant amb la millora del nostre exercici professional. Hem de ser més tècnics, hem de ser més objectius, amb més criteris tècnics i d'indicadors compartits i clars, i això des de la tecnologia ens pot ajudar. I jo crec que és un pas que hem de poder donar junt amb la digitalització, que ara és el moment de poder millorar la nostra intervenció social, que sigui de més qualitat i més tècnica. Ho dèiem el primer dia, que aquesta crisi l'hem de viure com una oportunitat. Qualsevol crisi tens l'oportunitat de viure-la i en aquests moments pensem que no hi ha un pas enrere. Els serveis socials han de canviar. No esperem més que tornem al d'abans, és que és impossible. Per tant, ara és el moment, hem de mirar endavant i hem d'avançar cap a aquest repte i a formar-nos cap a aquesta nova etapa que entrem. I a més de tot això, segurament ens ajudarà a poder organitzar-nos segurament millor, com a equips i amb procediments i com a equip. Vol dir tenir una organització més clara de procediments, de processos, de funcions, i això també ens pot ajudar en aquest sentit.
Altres avantatges és, evidentment, més efectivitat, menys costos. Menys costos de desplaçaments, menys costos de temps i menys costos d'espais. L'altre dia parlaven als Estats Units empreses que ja no tenen espai físic. Això vol dir una reducció de costos absolut en benefici del mercat, segurament, però també és cert que a vegades hi ha espais que poden ser compensats amb això, no? Amb recursos tecnològics, no? I per tant, o de desplaçament, no? Estem parlant de fer un desplaçament de 100 quilòmetres, podem fer una entrevista telemàtica, no? L'altre dia parlàvem amb gent d'Argentina que aquest tema el tenen molt més superat que nosaltres. I sabeu per quin motiu? Perquè d'una punta a altra de la província hi ha 2.000 quilòmetres i no poden anar a fer una visita a domicili a 2.000 quilòmetres. I això els ha obligat a poder fer una intervenció telemàtica molt més abans que nosaltres, per la seva necessitat de reducció de costos, de temps de desplaçaments i recursos. La seva necessitat ha fet que això avanci millor. Nosaltres no, perquè hem tingut més a prop les zones geogràfiques i això ens ha facilitat la intervenció presencial, però és evident que la intervenció social telemàtica és menys costosa en aquest sentit i pot reduir en temps i en desplaçaments molt la nostra intervenció. Per altra cosa, avantatge, era un desavantatge, depèn de com l'utilitzem, però també és un avantatge. El poder tenir connexió 24 hores és un avantatge. Vol dir això que hi ha sistemes automàtics que poden donar resposta sense que nosaltres estiguem presents. Podem donar hores sense que nosaltres estiguem presents, no? Amb un sistema automàtic. Una persona pot demanar hora, igual jo puc demanar hora a Hisenda durant tot el dia, des de les 4 del matí amb un ordinador, no? Doncs és el mateix, perquè no podem demanar hora als serveis socials a través d'un ordinador, no? I no cal tenir un senyor que dona hores. O sigui, que hi ha una part que té a veure amb l'accessibilitat del servei i amb una atenció més àmplia, no? També té a veure un avantatge que a mi em sembla superinteressant i que també m'agrada molt destacar és la seguretat per part de l'usuari que rep un servei de qualitat d'intervenció i de bona praxis. Per quin motiu? Perquè el que era un inconvenient, que era la confidencialitat, ens obliga a ser segurament més professionals, perquè si em poden gravar o si jo tinc la por de no fer un exercici professional de qualitat, segurament ho revisaré perquè, ostres, si passa alguna cosa, i si em grava, o si em diu, o si no sé què, doncs m'obligarà segurament a això. I això vol dir que potser l'usuari rebrà una intervenció molt més objectiva i en base a la bona praxis. Jo crec que això és una cosa amb la que hem d'anar caminant, perquè l'objectiu nostre és aquest, és el de la bona praxis professional i que l'usuari senti que la seva atenció és objectiva i garantista i, evidentment, equitativa per tothom. I això, a vegades, en els serveis socials no és tan clar. Per l'altra banda, un altre avantatge és l'accessibilitat. Pot ser un inconvenient de les persones que no poden accedir, però pot ser un avantatge, el que dèiem, no? Persones que tindran més fàcilment accessible al servei. Per altra banda, un altre avantatge seria que hi ha usuaris que es senten més segurs i còmodes amb el mitjà, que potser no els agrada poder anar presencialment a serveis socials o no volen sentir-se incòmodes anant a un espai com aquest i potser a nivell telemàtic ho fan perquè no tenen que parlar amb ningú ni donar explicacions a ningú de per què estan allà, no? I, per últim, un gran avantatge és l'empoderament professional, de creure'ns que això és possible, que podem millorar i que liderem aquest canvi de la transformació digital. Avantatges i inconvenients de la transformació digital i també quins reptes ens plantegen, no? Quins reptes ens planteja d'inici la digitalització dels serveis socials i l'acció telemàtica? Perquè hem de plantejar què hem de poder assumir per caminar cap a aquesta base tecnològica. Per tant, quins reptes ens plantegem a nivell d'intervenció social telemàtica?
El primer gran repte jo crec que ja l'hem parlat d'alguna forma o altra, no, Montse? Ja hem dit, no?, que és... Amb els inconvenients i amb els avantatges, jo penso que... Però, bueno, és bo saber a on em posiciono, no? Si em vull seguir quedant a la meva zona coneguda o no, o haig de fer el salt, no? Aquesta és la gran pregunta, no?, que cadascú ha de fer-se i és el gran repte, no? Si volem digitalitzar, hem de saber que hem de sortir de la nostra zona de confort. La nostra zona de confort és la nostra taula, no?, el nostre ordinador, el nostre despatx d'entrevistes, segurament, el nostre carrer amb els nostres joves o és els nostres avis, és igual, la zona de confort que sigui. No? I ara que estem parlant de sortir d'aquesta presencialitat, de sortir d'aquest control i de poder buscar altres estratègies i altres metodologies d'intervenció a través de lo digital. No? I això és sortir de la nostra zona de confort, no? Incorporar nous aprenentatges, noves intervencions per explorar. No? I això té a veure amb això. Quin és el repte absolut? Pues digitalitzar els serveis socials, autoliderar-nos i empoderar-nos per tal de poder-ho fer possible. Sense aquest autolideratge i aquest empoderament professional i la voluntat de sortir a explorar la zona de disconfort, no? Si no volem sortir de la zona de confort i, per tant, embarcar-nos en una zona de disconfort, difícilment podrem accedir a aquesta digitalització. Per tant, és un gran repte aquest com a inicial. Sobretot per als professionals que no se senten còmodes i que és molt legítim, vol dir que hi ha gent, professionals que se senten còmodes en els mecanismes digitals i hi ha professionals que no s'hi senten còmodes. I també és absolutament legítim i també és absolutament, no és en absolut qüestionable, però sí que hem de poder revisar on està portant mà aquesta dificultat de moviment. No? Molt bé. Si ens quedem a la zona de confort, ens quedarem sols. I això també és un plantejament, no? Hem d'anar hem d'avançar cap endavant i estem obligats. L'altre gran repte és que la intervenció i la comunicació no és el que s'ha de modificar. El que plantejaríem és, ara no estem plantejant que ara hem de canviar la metodologia d'intervenció. La metodologia d'intervenció social està basada en una ciència. És científica i metodològicament avalada, no? I no és qüestionada. O sigui, això no és el que hem de canviar. No? De base, la intervenció social no ha de canviar. El que hem de modificar és el mitjà. I això ens farà modificar aspectes de comunicació, ens farà modificar aspectes d'intervenció, però no de l'objectiu d'intervenció i tampoc de la metodologia de base, que podríem parlar això, de fer una bona diagnosi, un bon pla d'intervenció, de poder plantejar criteris i indicadors de risc. Això no ho canviarem, però sí que hem de canviar la manera de fer-ho. Per tant, el que hem de poder canviar no és el com, no és el què, sinó és el com. I, per tant, el repte seria modificar la intervenció social i els seus processos al nou sistema digital. Molt bé, repte 3. I així quasi per acabar, hem d'adaptar i incorporar a la força recursos tecnològics per poder fer aquest pas. No podem digitalitzar els serveis socials per molta voluntat professional que tinguem i una capacitat absoluta d'adaptació, d'innovació i una digitalització fantàstica si no tenim els recursos que necessitem. Per tant, l'entitat, l'organització, la institució ens ha de dotar de recursos que puguin fer possible aquesta intervenció tecnològica. Ara recordava, estem fent un projecte, per exemple, amb gent gran, que el que volem és que telefònicament puguin acceptar el recurs. Això vol dir que tinguem una gravació de veu on la persona pugui verbalitzar la seva acceptació i que això sigui vàlid i que sigui confidencial, bla, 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 no? I, evidentment, no tenim el recurs. I, clar, deien, no, podríem gravar-ho amb un mòbil. Dic, no, això no ho gravarem amb un mòbil. No gravarem amb un mòbil, gravar la voz. Això ha d'estar amb un sistema informàtic, tecnològic, adient,
que pugui recollir, arxivar amb seguretat i que sigui absolutament ajustat a la llei de protecció de dades. I això què vol dir? Pues recursos tecnològics. I per molta voluntat que tinguem, si no els tenim, no podrem aconseguir. Per tant, el repte és la dotació tecnològica necessària pels equips i els processos de serveis socials que tinguin aquesta base tecnològica. I si no, és el que dèiem, per molta voluntat que hi posem i molta voluntat de canvi, doncs no ho aconseguirem. I per últim, crec que és... penúltim. Repte 4 seria acceptació d'errors i de riscos. Tot l'entorn telemàtic hi ha una part que segurament no tenim aquell mateix control que si és de forma presencial. La informació es pot compartir d'una forma molt més ràpida, queda gravada o per escrit, o sigui, hi ha un altre tipus de gestió de la informació. Per tant, hem d'acceptar que segurament tenim més riscos i hem d'acceptar també que potser l'error pot ser més complicat subsanar-lo. Per tant, aquest control serà menor i hem de poder veure de quina manera ho contrarrestem. Llavors, el repte és empoderar-se individualment des de la seguretat, de la intervenció, des de la qualitat professional, en el treball individual i familiar i comunitari i a través de passar de l'omnipresent, aquell treballador social que ho controla tot i que té clar què és el que passa i el que no passa en aquella família, en tot, a entendre que ha d'haver un empoderament també dels usuaris i canviar també un estil d'intervenció de més vertical a més horitzontal, amb un empoderament per part dels usuaris i de participació molt més alta que hem estat fent fins ara. I sí, ja per últim, el 5è repte seria millorar la intervenció. N'hem parlat una mica en el tema dels avantatges i també ho hem subratllat i per tant també ho plantegem com a repte, que és jo també pensàvem, no només repte, sinó com a oportunitat de ser més tècnics, amb més criteris i amb més mètode. Per tant, és una oportunitat per millorar no només en el tema de processos i d'eficiència en els serveis socials, sinó també per incorporar una millora tècnica i metodològica dels sistemes i de la intervenció social. Per tant, aprofitem també l'oportunitat que ens brinda aquest moment. A partir d'aquí, aquests són els avantatges i inconvenients i els reptes que ens plantegen i llavors acabem amb una pregunta. Tenim dues opcions, o tenim moltes, però en tot cas podem fer una mica de polarització d'aquesta idea i podem dues coses. Podem fer gàbies i quedar-nos tancats per por, des d'aquests reptes i d'aquesta oportunitat, des de no voler sortir de la zona de confort, des de no empoderar-nos, des de tancar-nos en el nostre espai i en la nostra creença de com funcionen els serveis socials, que és com sempre, i quedar-nos tancats en les nostres gàbies, o crear ponts de futur cap a una intervenció de qualitat més digitalitzada en la mesura que anem caminant i que puguem anar-ho incorporant, on puguem crear ponts amb la societat més emancipada, més autònoma i també més participativa. Aquest seria el resum d'aquesta unitat d'avantatges, inconvenients i reptes. Jo crec que l'objectiu ara nostre és crear ponts i poder obrir cap a altres escenaris més de transformació digital i hem d'anar veient de quina manera ho anem treballant. Moltes gràcies. Molt bé. I seguim treballant a través dels exercicis que us plantegem i sobretot també des dels altres vídeos que us aporten altres mirades en relació sobretot a la confidencialitat i a la seguretat de la intervenció tecnològica. Moltes gràcies i ens seguim trobant. Fins la propera. Bueno, molt bé.